hauríem de parlar de dues coses. Hauríem de parlar d'estudis de públics que utilitzen una metodologia homologada. D'això se'n fan molt pocs. Se'n fan poquíssims. I una altra cosa que és el que en diem accions d'aproximació al coneixement de públics. Vol dir un conjunt de gestions i accions i dispositius que es posen en marxa per saber més cosas dels públics. Nosotros, pues con las personas que colaboran con el área, pues hacemos estudios parciales sobre determinada cosa, sobre determinada exposición, determinado comportamiento de un visitante en la exposición. Son unos estudios pequeñitos que hacemos pues sobre qué parte de la sala es la que se llena antes, cosas que hacemos con observación y también con cuestionarios, ¿no? En el moment de la venda de l'entrada hi ha un parell de preguntes que el museu es pot permetre fer quan ven l'entrada. Aquest és un museu que ven 1 milió d'entrades i, per tant, no podríem fer grans enquestes en el tíquet. Però, per exemple, la procedència queda determinada al mateix moment de compra? Cada 3-4 anys és bo fer un estudi de públics, veure una franja suficientment grossa, saber la seva opinió és cabdal per poder decidir bé. El problema dels estudis de públics és que són molt cars i que perquè siguin realment fiables i ens expliquin alguna cosa, s'han de fer amb molta continuïtat, diferents èpoques de l'any, diferents horaris, i això els museus difícilment ens ho podem permetre. Lo que son estudios de público tenemos pocos en realidad y sobre todo vinculados a exposiciones. De lo que son actividades, de algunas actividades sí que hemos hecho algún estudio, pero no es regular. Aquí cada día pasan muchas cosas y nos es casi imposible de decir cuál es el público de CCCB. En general, el client no sap per què vol fer un estudi de públics. El privat acostuma a saber més el que vol. Com que li costa uns diners, sap més què en traurà. El públic, com que no li costa diners seus, doncs acostuma a saber menys per què ho vol, allò. A veure, el gran problema és que si agafem la seqüència captació d'informació, segon, generació de coneixement, tercer, aplicació d'aquest coneixement, normalment es queden en el primer estadi. Todos esos datos se le pasan al comisario porque el comisario le interesa, le vale a cualquier servicio, le vale a seguridad para saber qué puertas están más llenas, nosotros para saber las consignas. El responsable d'una política cultural vol una mica validar si el que fa aconsegueix el propòsit, o vol tenir una informació, diguem-ne, per basar allò, o vol unes dades per ratificar que el que fa està bé i fer-ne publicitat. A vegades l'estudi de públics s'utilitza com a eina publicitària. La majoria s'encarreguen empreses i només 1 de cada 10 s'encarreguen a especialistes universitaris. O sigui, hi ha una desconfiança total del sector cultural cap a la universitat. Si és un equipament com la majoria d'arts escèniques que tenen una mitjana d'ocupació baixa, en general voldran captar nous públics i, per tant, saber els que venen quines preferències tenen o quins hàbits per veure si poden fidelitzar-los més. Si te la mires globalment, les dades són bones. Si te les mires espectacle a espectacle, el públic es torna més exigent. És a dir, els espectacles de més qualitat i major convocatòria treuen números més bons, en canvi els espectacles d'una qualitat més baixa treuen números més dolents. O sigui, el públic es separa i es radicalitza. O sigui, vaig o no vaig. No prova, no té ganes d'anar a veure què passa. En general, s'ordenen en la gestió de públics 3 estadis d'actuació, que seria la consolidació dels públics actuals, són els principals motors i, per tant, veus de les altres estadis de gestió de públics. La millor manera és captar-lo a través de la programació. Quan fan allò que t'interessa, vas als llocs. Això és una regla que no falla. El segon nivell seria la captació de públics latents. Per tant, es tracta simplement de connectar amb ells i de contrarrestar aquestes barreres i aquestes resistències i aconseguir que un bon dia hi hagi una primera experiència i que, a més, aquesta primera experiència sigui satisfactòria. I llavors tenim el món del que s'anomenen els no públics. Tot aquell conjunt de ciutadans que no els interessa la nostra oferta cultural. En aquest sector de població jo penso que la relació cost-resultat en població adulta no recomana dedicar-hi gaire energia.
Aquest públic que habitualment no ve, què hem de fer perquè aquest públic pugui vindre? En canvi, on sí que s'ha dedicat tota l'energia perquè aquests 2/3 es vagin reduint, és en els públics en formació. El grup escolar és artificial, un dia acaba i no genera continuïtat amb aquests valors de grup.